Avui és un dia molt especial per mi. Soc l'Anna i en uns instants passaré a ser la farmacèutica col·legiada més jove de la província de Barcelona. Apassionats per fer les coses per ells mateixos. Van venir a les nostres ferreteries i van aconseguir espais dignes de revista. Són els nostres clients estrella, els graduats d'Optimus. Enhorabona, ho han aconseguit. Optimus, ferreteries de confiança i proximitat. Impossible resistir-s'hi. El plaer del cacau de sempre, ara amb beguda de civada. Nou cacaulat Veggie, 100% vegetal, 100% natural. Entra al portal d'Entitats i Voluntariat o demana informació al correu electrònic voluntaritza't@sitges.cat. Voluntaritza't! La nena entremaliada, amb un riure murri, va exclamar: Escolta, actriu! Creus que podries volar com una superheroïna a la teva pròxima pel·lícula? L'àvia sàvia, amb veu serena i riallera, va intervenir. Estimada, les veritables superheroïnes no volen amb capa, sinó amb el cor. I aquesta jove actriu té el cor més valent que he vist mai. Superació, esforç, empenta i vitalitat. De tot això estem fets els catalans. I l'aigua de Viladrau, nascuda al Montseny, és l'aigua que ens mou.